Al final de l'estat d'alarma s'estrena a les Balears, hem de dir, amb una incidència de coronavirus estable. Segons les darreres dades de salut, fins ahir la incidència acumulada a 14 dies era de 60 casos per cada 100.000 habitants. Són 5 punts manco que fa una setmana. De fet, ho veus, baixa a pràcticament totes les illes. Formentera continua amb 0 casos. Eivissa és la que més baixa, entre un poc més de 36 casos. Mallorca també ara mateix en té 55 i Menorca continua en la incidència acumulada a 14 dies més alta. Parlam de gairebé 75 casos per cada 100.000 habitants. Pel que fa a la vacunació, en una setmana ha rebut la dosi un 4% més de la població, Diana. Ara hi ha vacunades més de 278.000 persones, és un 28% d'aquesta població, Diana. Amb la pauta completa, llavors, ja hi ha immunitzat més de 115.000 persones, és prop d'un 12%.